Estic llegint el llibre Els propers 10.000 anys i crec que em serà útil, tot i que aleshores estaré una mica vell, vaja, una mica revingut. En aquest llibre es parla molt de l'exploració espacial, un tema per esvergir-te d'assumptes personals com ara la sogra o les zones blaves. Sembla ser que en un futur no només colonitzarem la Lluna, sinó que també aconseguirem colonitzar Júpiter. Ara bé, són planetes amb climes ferèstecs i imprevisibles. Poca feina tindrien allà els homes i les dones del temps. El que passa és que hi ha un petit problema, les distàncies entre els planetes, que això no és com anar de Maçanet de la Selva a Cambrils. Així és que el més probable és que les naus estiguin integrades per robots i, per tant, els colonitzadors també seran robots. Jo els únics robots que conec són els robots de cuina, com ara la Thermomix, i haig de dir que són molt eficients, sobretot quan t'han de preparar un conill amb samfaina o unes faves a la catalana, posem per cas. Ara bé, els robots canviaran, sabran fer altres coses més complicades, com ara l'ànec de Pequín o el ramen. Antigament exploraven els colonitzadors nous països i en el futur s'exploraran nous mons molt allunyats. La qüestió és explorar per no perdre el costum.